2:15 del matí, estem encara als matins. La pregunta del dia avui és futbolera i concretament culer, per dir-ho clar. Vaig a mirar, eh? El Barça dona per perduda la Lliga, 902 010 633. Han arribat missatges al voltant d'aquesta qüestió i a la part final del programa en tertúlia esportiva també ens en ocuparem. A mi no m'agradaria, tot i que demà és el dia, no m'agradaria deixar-vos marxar, tenint en compte que, a més, hi ha uns quants periodistes avui en aquesta taula i la resta ja em direu com ho vau viure, perquè demà fa 10 anys de l'11M. Ho dic perquè mediàticament i periodísticament també, és a dir, si aquest és un atemptat, òbviament el pitjor atemptat viscut mai a l'estat espanyol, un dels pitjors d'Europa, amb aquests 191 morts, gairebé 2.000 ferits, que a més va provocar un canvi polític, un sacseig polític en aquells 3 dies frenètics que anaven des del dia 11 fins al 14, el dia de les eleccions. També mediàticament se'n poden extreure moltes lliçons, i periodísticament. Va ser l'atemptat de les trucades a les redaccions dels diaris, als directors dels diaris, suposo que dels vostres respectius diaris. De l'Aznar, sí. De l'Aznar dient no hi ha cap dubte, ha sigut ETA. Ho dic perquè potser també periodísticament hi ha algunes lliçons a extreure d'aquells atemptats. Sí, bueno, d'aquells atemptats i de l'actuació dels partits polítics, i dic dels partits polítics perquè vull recordar que, a banda de la trampa, diguem-ne, de l'engany que va perpetrar el govern d'Aznar, i que això li va costar, crec, realment les eleccions, tot i que hi havia alguna enquesta que ja apuntava que no era tan clar la victòria del PP, després, el mateix dia de reflexió, van haver unes mobilitzacions que, home, diguem-ne, tampoc va ser un exemple, diguem-ne, de joc net, de joc net electoral, dia de reflexió, muntar tota aquella història. Va ser una cosa bastant bruta en general, no? El que és veritat és que, i per mi era molt greu, és que tot un president de govern, trucant als mitjans, trucant als directors de diari, clar, quan en un cas excepcional un president de govern truca a un director d'un diari i li planteja una qüestió que, vulguis que no, forma part de l'interès nacional o de l'emergència nacional, és molt difícil no fer-li cas. És que és gairebé impossible. Vaig a dir que, no vull escombrar cap a casa, però va passar així. És a dir, l'únic diari que el primer dia va dir, el govern diu que és ETA, però tot apunta que ha sigut un atemptat jihadista, que va ser La Vanguardia, probablement també perquè el president Aznar, el president del govern Aznar, amb el director del País no parlava cada setmana. Probablement podia parlar més amb el de l'ABC, podia parlar més amb el de La Vanguardia, tenia una relació normalitzada. Amb el del País, si no el truquen mai i aquell dia el truquen i li diuen el que diuen, és possible que això tingui una influència diferent. I després jo crec que aquí és veritat que van haver que La Vanguardia va tenir unes informacions de serveis secrets en relació a l'autoria de l'atemptat que li van permetre explicar la història d'una altra manera. Jo crec que hi ha com a mínim 3 lliçons. Una, és veritat, és segurament l'exemple de manipulació política més bèstia dels últims 10 anys. Per tant, hi ha la part d'aquesta política, hi ha la part de la manipulació mediàtica. A mi el que encara em costa de creure és que 10 anys després, un diari com El Mundo, ja no parlo d'alguns digitals que llavors no hi eren, però un diari com El Mundo pugui dedicar ahir quasi 40 pàgines a l'11M i sigui incapaç de demanar perdó. És a dir, el màxim que ha arribat a fer Pedro J. Ramírez i ara el seu substitut és dir que potser no va ser ETA. I 3, qüestionant o no les mobilitzacions del dia de reflexió, hi va haver un embrió del malestar al carrer, és a dir, jo vaig estar a la manifestació on la gent cridava, volia saber qui havia sigut, i allò no estava manipulat, era gent que realment preguntava, volia saber, i a partir d'aquí, no dic que això sigui l'embrió del 15M ni molt menys, però el fet que el carrer hagi perdut una mica la por a preguntar, a saber, a queixar-se, doncs em sembla que és una lliçó positiva i que jo crec que reforça una mica la democràcia i encara que empobreixi una mica el paper dels partits. Recordem que no hi havia WhatsApps, és a dir, que el missatge d'aquell SMS del passa-ho, no?, d'alguna manera, que és el que va córrer. Però els clips de Quién ha sido, jo estava allà, la gent del Quién ha sido
evidentment hi devia haver militants del PSOE i d'Izquierda Unida, però també hi havia gent que... I governs autònoms. Sí, però gent que preguntava... I mitjans públics posats al servei de la mobilització. Al funeral que hi va haver, quan un pare d'una de les víctimes acusa, interpel·la directament a Aznar dient-li tu has matat el meu fill, qui acompanya a Aznar en aquella situació tan embarassosa és el president Maragall. És a dir, Aznar va fer el que va fer, Acebes va fer el que va fer, la policia va fer el que va fer, alguns mandos policials van fer el que van fer, però jo crec que algunes lliçons positives, malgrat tot, malgrat la brutalitat, hi han hagut. I per la part que ens toca a nosaltres com a gremi, com a gremi periodístic, doncs jo crec que alguns van aprendre la lliçó i altres no. I per tant, a mi em dol veure que encara... Recorda que el senyor aquell, el Tresorres, es deia, en una conversa policial, arriba a dir a mi, mientras el mundo me pague, yo seguiré diciendo esto. I que un diari pugui dedicar a això 40 pàgines i sigui incapaç de dir, escolti, em vaig equivocar, ho sento, em vaig equivocar. Igual que els directors dels diaris l'endemà van dir, ens hem equivocat, doncs que aquest diari no ho hagi fet, jo ho lamento, ja està, no puc fer més. Breument. No, jo crec que va ser la gran jornada de les grans fragilitats a tots els nivells, del mateix sistema, dels partits, de la premsa, i després, per dir-ho així, d'una certa premsa que obstinadament va voler tindre la raó. Que es va quedar demostrat, per exemple, que quan hi ha una cosa que exigeix un mínim d'interpretació i d'apamar la realitat, fer edicions immediates a la tarda és un error, per exemple, i si les fas has de fer-ho tot amb una cura brutal i dedicar-te només, intentar només explicar els fets i no especular, però els diaris no són res, sinó els diaris de paper no són res si no especulen. Imaginem-nos què hauria passat ara amb les xarxes socials, la catàstrofe, per un costat, les coses positives, però també les coses negatives. Una gran part de la bronca la va muntar la SER, per què negar-ho? Sí, però la SER va muntar una part de bronca, però també va ser dels que va donar més informació aquells dies. D'acord, però jo crec que ja tothom se pot apuntar alguna lliçó i evidentment, escolta, evidentment la lliçó no, evidentment l'actuació més bèstia és 10 anys després un mitjà que ha contribuït a intoxicar, sobretot allò, encara es mantinga. Ja crec que ja no es manté, però vull dir... Ha fet una mica de marxa enrere. Coincidint amb el canvi de direcció, sí. Perquè si no, però de totes maneres, aquella nit, que tot el món, perquè jo he sentit a primeres estrelles de la SER venent allò com una gran ètica periodística, quan hi havia una manipulació partidista al darrere també. Vull dir, tot Déu s'hauria d'apuntar una mica a les seues misèries que van quedar molt evidents aquell dia. Jo vull dir una cosa... Molt breu, sí que em falta escoltar el tema del Joan Maria. Que aquí també va haver un debat una mica soterrat, que era Aznar té la culpa de l'atemptat perquè Aznar ha posat Espanya a la guerra del Golf, a la guerra d'Iraq. I això és una equació que no es pot tolerar. És a dir... Però aquest era l'argument d'alguns diaris. No, això era l'argument de moltes manifestacions. És que precisament per això... Que deien assassinos, perquè tu ens han matat a nosaltres per culpa teva. I això, home, jo crec que hem d'acceptar que un govern legítim pot decidir la política que vulgui i llavors si ve uns assassins, uns desalmats i fan un atemptat, tu no pots estar... No, els assassins sempre són els culpables dels assassinats. No. Esperança i Joan Maria. Tenint en compte que la commoció del moment era la que era, jo crec que s'ha marcat molt la diferència. Què va passar, quina va ser la reacció social amb l'11M i quina va ser la reacció social quan el segrest del Miguel Ángel Blanco. La diferència, tot i que evidentment hi ha més víctimes i va ser tot un tràngol, la diferència és que se'n va fer ús polític. Al marge de que la situació, i amb això, mira, una vegada que coincidim, els assassins són els que són, i prou. I la política et pot agradar quines són les mesures que prens o no com a partit o com a govern, però la realitat és que després les urnes ja posen, si no hi ha un aprovat per part de la ciutadania, ja es canvien els governs. Però és veritat que determinats mitjans de comunicació, amb un i amb un d'altre sentit, vull dir, és que va haver-hi moviments en sentits contradictoris, van jugar un paper molt important, però sobretot els partits polítics, alguns, especialment el Partit Socialista, que feia manifestacions davant de les seus del Partit Popular, que en aquell moment era qui governava. Jo crec que com a país vam estar a prova i una cosa que sí que van aconseguir els americans, que va ser que amb l'11S ningú
ningú qüestionés el govern en aquell moment, sinó que fes pinya i totes les persones sentissin una empatia amb les víctimes, això no ho vam tenir. Però no confongues qüestionar el govern perquè la seva actuació en la guerra o per mentir o per manipular. L'empatia amb les víctimes... La gestió després de l'atemptat va ser terrorífica. L'empatia amb les víctimes és una cosa i l'actuació del govern i els partits aquí és una altra. Això no va passar als Estats Units. Vull recordar una cosa, la raó per la qual el govern Aznar va insistir en que era la ETA és perquè això venia de la reunió de Perpinyà de Carod Rovira. Carod Rovira fa una reunió, diu, ETA declara una treva a Catalunya, i llavors això es plantejava com... La treva en Catalunya vol dir els morts de Madrid. Aquesta era la història que volia plantejar el govern, perquè llavors Carod Rovira era un aliat del govern socialista. O sigui, al final l'equació era Zapatero... I que no pugui dir algú que és culpa meua. I que no pugui dir algú que és culpa meua. El que va voler fer el Partit Popular, i en aquell moment el senyor José María Aznar, va ser maniqueisme polític. Aprofitant el pitjor atemptat de la història d'Espanya, va voler intoxicar l'opinió pública, intentant evitar el que li representava el càstig electoral dels comicis que es feien els pròxims dies, i li va sortir malament per molts motius, perquè eren els únics que aguantaven aquella teoria quan tothom els hi anava en contra. Que tothom va jugar a favor del que li convenia. Sí, home, sí, els mitjans de comunicació estaven molt ben definits en aquells moments, però el govern espanyol jo crec que va cometre un error de bulto. Home, aquí a Catalunya es deia que el senyor Pujol trucava a les redaccions dels mitjans dient que s'havia de publicar, i ningú ha pogut mai demostrar-ho, perquè jo crec que els governs tenen altres mecanismes per intentar imposar la seva idea. El senyor Aznar sí que va agafar el telèfon i va trucar a tots els mitjans. Perdó, hi ha una cosa, només una cosa. Quan el senyor Acebes, en una de les compareixences, insisteix en que ha sigut ETA, ja té els informes que li diuen que no ha sigut ETA, que tot apunta a que ha sigut Al-Qaeda. I, per tant, més enllà de l'actuació dels mitjans, hi ha un govern que menteix. Menteix el president, en aquest cas els directors dels diaris, i menteix el ministre de l'Interior quan compareix públicament. I això no té a veure amb batalles mediàtiques o no mediàtiques, o suport o no suport a les víctimes. Deixeu-me dir, Neus i companyia, que òbviament les lliçons periodístiques o mediàtiques les he volgut fer avui perquè hi havia periodistes a la taula, però òbviament davant de 191 morts i 2.000 ferits és el de menys, òbviament. El que passa que sí que ajuda a explicar una miqueta... No, però perdona, jo recordo que a mi em criden de mitjans, diguem-ne, per intervenir, per opinar, i la pregunta era a qui beneficiarà de cara a les eleccions. I jo dic, ostres, tu, tenim 200 morts i estem discutint... Sí, és que potser el país no s'haguessin celebrat. Veurem si aquesta commemoració de... Senyors, hem d'acabar. Veurem si aquests 10 anys, d'alguna manera, tot el que s'expliqui i aquest funeral que sembla que hi haurà unitari demà amb totes les associacions de víctimes serveixen per mirar si hi ha ferides que comencen a tancar o si, per contra, n'hi ha algunes que lamentablement continuen obertes. Canviem radicalment de tema, posem sobre la taula algunes de les opinions dels espectadors a la pregunta del dia d'avui sobre si el Barça dona per perduda la Lliga. La Teresa de Riudellots de la Selva diu que no ha perdut l'esperança, diu que encara poden passar moltes coses i tinc l'esperança que la situació canviï. La Candelària de Sant Joan de Vilatorrada és sòcia del Barça i afirma: no dono la Lliga per perduda, que també ho pensin els jugadors i l'entrenador. El Jordi de Santa Coloma de Gramenet recorda que fa unes jornades el Madrid estava a 6 punts i 8 i ara està a 4 per davant. Això ho fa per subratllar que la Lliga no la dona per perduda. Diu, s'han de posar les piles a tothom. I des de l'Hospitalet de Llobregat, la Carme diu que és una llàstima que s'hagin de pensar coses així d'entrada amb una ensopegada. Tothom qui ensopega s'aixeca. Per tant, la Carme podríem dir que és una culer optimista. Arriba el moment d'aprovar i suspendre. Us demano una aprovació o suspendre de manera express. Jordi. Express molt ràpidament. Jo suspenc el Tribunal Constitucional i la parcialitat dels magistrats, que són gent que han treballat per la FAES, el think tank del PP, i per tant jo crec que estan absolutament... En qualsevol país civilitzat occidental, com a mínim, democràtic occidental, aquests senyors no podrien decidir sobre res que afectés a Catalunya. Vull recordar que el jutge que va jutjar, el jutge britànic, que va decidir sobre Pinochet, el van inhabilitar perquè la seva dona havia col·laborat amb Amnistia Internacional.
Què he de dir? Express aprova a Ximo Puig, secretari general del Partit Socialista del País Valencià. Ha guanyat? Guió PSOE. No només perquè ha guanyat, que per això no és qüestió d'aprovar-lo, sinó perquè en aquestes primàries, que de vegades tenen unes de teatralitat, han participat 70.000 persones, només 15.000 militants i 50.000 que no ho eren. Això demostra que hi ha realment una voluntat. Allò que parlem d'agitació social al País Valencià en aquests moments contra el que jo considero un règim, i jo crec que hem d'aprovar els que saben canalitzar bé aquesta inquietud social, a favor d'un canvi. Règim democràtic. Neus. Pilar Manjón, perquè per mi simbolitza la dignitat de moltes víctimes, l'han volgut atacar per tot, perquè tenia carnet de comissions, perquè se la veia una roja peligrosa, i al final és una mare que va perdre un fill i que el que ha fet és intentar mantenir viva la memòria d'aquesta gent. Crònica policial. La col·laboració policial amb el rescat de la nena aquesta de 9 anys, Hospitalet, que van trobar a Bolívia, perquè tot i que la història és molt estranya i té molts forats i està per aclarir, al final la més beneficiada és una nena de 9 anys segrestada a la selva boliviana. Suspenga Putin a Rússia i amb ell les forces occidentals perquè no han fet res per evitar el que està intentant fer Rússia i el Kremlin, que és fer veure que el que ha passat a Ucraïna és feixisme pur. Avui hi ha un article molt interessant d'una persona del CIDOB, em sembla que és el diari El País, que ho posa en evidència, i sembla que els periodistes occidentals i Occident no estan fent res. Davant dels russos, que diuen que el que ha passat a Ucraïna i el que ha passat amb els secessionistes russos és purament una reacció contra el feixisme que prové de les manifestacions de la plaça Maidan en contra de Yanukovych. Increïble. Doncs moltíssimes gràcies.